Welcome to the PRBB. Bonjour, buongiorno, guten Tag, buenos días. Benvinguts al Parc de Recerca Biomédica de Barcelona y gracias por visitarnos. El PRBB es uno de los grandes núcleos de investigación biomédica del sur de Europa. Lo es por sus grandes dimensiones, por la calidad de sus equipamientos de vanguardia y por sus excelentes investigadores. Desde la inauguración del parque en mayo de 2006, el PRBB se ha convertido en uno de los mejores sitios para hacer investigación biomédica. Un éxito que se explica por la conexión física del PRBB con el Hospital del Mar, un hospital universitario que proporciona un buen conocimiento de la realidad clínica. Una masa crítica importante de investigadores que permite explorar en un espacio único muchas cuestiones relevantes de las ciencias de la vida y de la biomedicina. Y por último, unos equipamientos técnicos de vanguardia como el animalario, microscopía o secuenciadores de ADN que pueden competir con los mejores centros de Europa y Estados Unidos. La organización del parque es innovadora y atrevida. Es una coalición interinstitucional. Los centros de investigación se encuentran en un edificio completamente abierto. Una vez pasada la barrera en el vestíbulo principal, los residentes se pueden mover libremente por todas las plantas y laboratorios. Aunque es difícil de gestionar, esto facilita una mejor fertilización cruzada entre las diferentes disciplinas científicas. El director del parque es Jordi Camí, que durante muchos años va a perseguir el somni de situar Barcelona al mapa mundial de la investigación biomédica. Gracias al suport de la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona y la Universitat Pompeu Fabra, aquest somni ja s'ha fet realitat. En aquest edifici hi treballem més de 1.400 persones, entre investigadors, personal tècnic i d'administració i suport. Una mica més de la meitat, el 53% aproximadament, són investigadors. Més d'un terç són tècnics, de laboratori, informàtics, estadístics, però també tècnics especialistes en equipament molt sofisticat i d'ús comú. La resta són personal de gestió i administració. Les dones són majoria, quasi el 60% del total. No obstant, entre els caps de grups de recerca, que són els responsables de les diferents línies d'investigació, la proporció de dones baixa a la meitat, al 30% només. Està clar, doncs, que com en d'altres professions, les dones es queden pel camí en el moment en què decideixen formar una família. La conciliació familiar i laboral és també aquí una assignatura pendent. Es tracta d'una comunitat molt jove. Quasi el 60% tenen menys de 35 anys. El PRBB és molt internacional. Dels 1.400 residents, quasi 400 són estrangers. Però si comptem només la franja dels investigadors, el percentatge és molt superior. Tenim gent de tot el món, molts europeus, estadounidencs, canadencs, d'Amèrica Llatina, però també tenim indis, coreans, xinesos, fins a 55 països diferents. Per aquí es poden sentir un munt de llengües, encara que l'idioma comú és l'anglès. Així som. El PRBB reuneix en un sol edifici diversos centres acadèmics, amb científics experts en l'àmbit de la biomedicina. Aquí es fa una recerca realment translacional, des d'estudis molt bàsics a d'altres més clínics, i en una gran diversitat de temes que cobreixen des d'una perspectiva molecular fins a una visió poblacional. Globalment, l'activitat dels més de 100 grups de recerca dels centres s'agrupa en 6 grans àrees científiques. Aquestes inclouen temes com l'anàlisi del genoma humà, estudis sobre la regulació de cèl·lules mare i el seu paper en càncer, com es forma el sistema nerviós central, com funcionen les addiccions a drogues, o la coordinació de l'estudi epidemiològic més gran fet fins ara sobre el risc de patir càncer en nens i adolescents degut a l'exposició a la radiofreqüència dels mòbils. Els centres del PRBB ocupen les primeres posicions als rànquings nacionals de recerca, amb molts dels laboratoris del parc sent líders en el seu sector. En aquest edifici trobem científics distingits a nivell nacional i internacional, amb premis com el Ciutat de Barcelona, els Premis Nacionals o les prestigioses beques del Consell Europeu de Recerca. Els arquitectes catalans Manel Brullet i Albert de Pineda van dissenyar aquest edifici buscant una sensació de lleugeresa. L'estructura flotant de la façana exterior, sostinguda per 110 tensors metàl·lics des de la coberta i realitzada amb fusta de cedre roig, reforça aquesta sensació.
En el buidatge central i sostingut des de la primera planta hi ha l'auditori. Dissenyat sobre una estructura de 151.000 quilos de acer i fusta, trobem a la coberta una làmina d'aigua que omple l'espai central de llum i vibració. El parc té una alçada de 4 plantes al costat del passeig marítim i de 9 plantes al costat de muntanya, a més d'una planta baixa i de 3 plantes soterrades. El Parc de Recerca Biomèdica es troba en un espai privilegiat de la ciutat, quedant perfectament integrat en l'entorn. Amb una estètica avantguardista, és un dels edificis més grans i emblemàtics de Barcelona, que de ben segur no deixa ningú indiferent. Compta amb 55.000 metres quadrats, 40.000 metres dels quals són per ús científic. Aproximadament el 60% són laboratoris i el 40% oficines. Per fer-se una idea de les dimensions, si traslladéssim l'edifici a l'Eixample, cobriria tota una illa. Nosaltres, a l'IMIM, fem recerca bàsica, recerca clínica i recerca epidemiològica amb l'objectiu de millorar la salut de la població. Nosaltres, al CREAL, investiguem com afecten els factors ambientals, com la contaminació de l'aigua, de l'aire o les radiacions, en la salut dels adults i dels més petits. Al CECS invertim en la formació de futurs científics del nivell i oferim un programa de doctorat interdisciplinari impartit en anglès. La UPF, conjuntament amb el FESIC, estudia els processos i mecanismes que genera la biodiversitat, per tal d'entendre la base genètica de les diferències que hi ha entre les espècies i entre els individus. Al CRG investiguem el genoma i la seva relació amb malalties comunes, com ara el càncer, i amb malalties d'origen genètic, com ara les malalties rares. Al Centre de Medicina Regenerativa de Barcelona investiguem amb cèl·lules mare per a regenerar òrgans i teixits. A la Fundació Pasqual Maragall somiem amb un futur sense Alzheimer. Investiguem per fer-ho possible. Esperem que gaudiu de la visita al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona.